sentir el meu. Especialment per aquesta campanya, la campanya del 2018. Aquest concert és el final d'una feina feta amb molta intensitat per molta gent, especialment, com no, pels nens i les nenes i el professorat de música de les escoles, que avui són presents aquí. Els mestres durant el curs han estat presents en diverses, en tres sessions per ser concrets, de formació i anant aprenent tot el que faran avui els cantaires. Gràcies a la seva feina i dedicació, ara i després d'un únic assaig general que hem fet just abans de que arribéssiu, podreu gaudir de la cantata al resultat final del treball que terme durant tot el curs escolar. Ja fa 29 anys que vam començar les cantates i aquest any en farem 121 vegades aquest concert i ho farem a 16 ciutats diferents. A Catalunya ho farem a l'Auditori, a Figueres, a Granollers, a Manresa, a Mataró, a Olot, a Sant Cugat, a Vic, Vilafranca i també, com no, a la nostra vila, a Madrid, a la capital del Baix Penedès. Fora de Catalunya anirem a Cádiz, Madrid, Parla, Saragossa, Sevilla i Valladolid. I a Portugal, a la ciutat de Guimarães. En total, la cantata serà cantada aproximadament per 50.000 nens i nenes de més de 1.500 escoles de primària. Anem a viure, doncs, una experiència singular perquè la música ens dona la possibilitat d'ajuntar les veus de persones diferents i crear una obra d'art única, malgrat això sí, la nostra gran diversitat. Hem de dir que aquest concert és possible gràcies a la tasca col·lectiva dels que ho han fet possible, dels creadors, de les escoles, de les famílies, de l'equip tècnic, dels artistes, les institucions culturals, a tots, com sempre, moltes, moltes gràcies. La campanya del Vendrell és possible gràcies, per exemple, a la Diputació de Tarragona, a les Regidories d'Ensenyament i Cultura de l'Ajuntament del Vendrell, al Consell Comarcal del Baix Penedès, a l'Obra Social de la Caixa, a la Ràdio i la Televisió Local, a la Ràdio i la Televisió del Vendrell, a l'Escola Municipal de Música Pau Casals o a la Lira Vendrellenca. Ara fa uns 13.800 milions d'anys.
Amen.
la mateixa que vosaltres. Sala d'ençana, reunim en àtoms i us integreu molt més àtoms per formar definitivament la matèria visible. Jo tan sols us travesso i us observo. Thank you.
i fins i tot milions d'estrelles que venen totes plegades amb mides diferents i també repagades fent voltes i més voltes en forma d'espiral. Oh.
quins són els músics que avui ens han acompanyat i quins són també, evidentment, els professors o professores de música de les escoles que ens han acompanyat. Per això comencem aquest llistat de noms, la nòmina de la tarda d'avui, amb el piano del Xavi Torres. El trombón del Quico Palacios. La màquina rassa a la tromba. Les raquetes cobren Joan Marc Sauquer. El saxo del Santi de la Rubia. El clarinet de la Míriam Ferrer. L'oboè Pau Roca. La flauta Alba Pou. Les percussions del Marc Clos. La vegada de l'acció escènica de la banda Gil, que la tenim allà al darrere. Gràcies, Marta. La meravellosa veu de la Carola Ortiz. La direcció musical del Guió Castellí. I com no, gràcies també a la col·laboració de la Maria Romeu, el José Passacarra i l'Anna Ibarz de l'escola Àngels Garriga. El Josema, l'Anna i la Maria de l'escola Àngels Garriga, l'Oliver Hernández de l'escola Marta Mata. Sí, ara que ja els tenim